La Universitat de Girona organitza des del curs 1996-1997 unes jornades de portes obertes que al llarg dels anys han tingut diferents formats. L'objectiu principal ha estat sempre oferir una visió directa, àmplia i detallada de la UDG, per tal que els futurs estudiants prenguin nota de com serà el seu futur universitari a Girona. La primera de les dues jornades programades en aquesta edició ha tingut lloc el 19 de febrer, pels estudiants preuniversitaris i els centres de secundària. El gruix del programa de les jornades se l'han emportat les sessions informatives de les 39 titulacions de grau que ofereix la UDG per al curs 2010-2011, totes adaptades a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Per als professors acompanyants, s'ha programat la conferència Una universitat oberta al món, a càrrec de Maria Lluïsa Pérez Cabaní, vicerectora de Política Internacional. Les altres activitats de les jornades han estat les visites guiades a les instal·lacions dels centres, la simulació d'un judici a càrrec de professors i estudiants de dret, els tallers divulgatius per a mostrar la recerca que es fa a la universitat i la fira Ho tens a la UDG, amb un conjunt d'estants informatius sobre serveis que ofereix la Universitat de Girona.